Em dic Laia Gil, he fet el màster en Biotecnologia Alimentària i per mi ha estat una experiència molt intensa perquè ha significat agafar gran part del coneixement que havia adquirit durant la carrera, donar-li la volta i aplicar-ho no només a la indústria alimentària, sinó a qualsevol indústria que utilitzi processos biotecnològics. Hola, soy Yamila Zambrano, estudiante del Máster en de Emprendimiento y Desarrollo Empresarial. Máster que me ha aportado en conocimientos y me ha permitido ampliar mis visiones hacia el futuro. Definitivamente, una experiencia que no voy a olvidar jamás. Hola, soy Canil Naval. He hecho el Máster de Biología Molecular y Biomedicina. Y para mí, esta experiencia es inolvidable para que me redescubrir de nuevo la nueva pasión por la ciencia. Me llamo Cristel nageson baxistel Vengo de Camerún. He hecho un máster de enseñanza de catalán y español como segunda lengua y puedo decir que mi experiencia ha sido muy, muy, muy satisfactoria, porque aparte de los amigos que he tenido es he encontrado mi pasión para la enseñanza. Gracias. Hola, soy Claudio Franquesa. Actualmente estoy cursando el máster de biología molecular y biotecnología y bueno, tengo una experiencia muy buena. ya estoy acabando. i amb ganes ja de continuar amb, amb, els, amb els estudis i si, sí, a la meva carrera investigadora. I bueno, moltes gràcies per, per tot. Eh, hola, sóc en David Moreno, estudiant del del màster de tècniques cromatogràfiques aplicades. I bé, la meva experiència al seu màster interuniversitari ha sigut molt enriquidora, d'egut a que he pogut conèixer a, a, a estudiants d'altres universitats i he pogut ampliar els meus coneixements a, amb aquesta tècnica cromatogràfica, a, el qual m'ajudarà en el futur professional o acadèmic, seguir la, la meva recerca o, o, o professionalment eh, el treball.